tarda. Bé, com sabeu, el cinquè volum del Corpus Vitriarium Medi que avui presentem recull, com sabeu, tota la documentació recopilada durant molts anys per un grup d'investigadors que hem considerat imprescindible per a l'estudi de l'art de la vidriera artística treure a la llum tots aquells documents manuscrits que recollissin qualsevol notícia relacionada amb aquest art a casa nostra. No cal dir que la tasca ha estat ingent i no mancada de nombroses dificultats, ja que en molts dels casos estudiats ha calgut revisar la totalitat de les sèries documentals per cercar aquella anotació que, per insignificant que fos, ens permetés ajudar a tirar del fil i ens permetés testimoniar la decoració amb vidrieres en un determinat edifici. Per descomptat que la nostra feina també recull, ordena, sistematitza i revisa totes les referències documentals dels investigadors que ens han precedit en aquesta tasca. Sense les seves valuoses i minucioses aportacions, la feina hagués estat gairebé impossible. Recordem només a tall d'exemple i per la seva significant aportació a Bernard de l'Art, Agustí Donen i Sant Pere, Marcel d'Urliat, Josep Gudiol i Conill, Josep Maria Madurell, Josep Mas, Josep Puiggarí o Pierre Vidal. Si aquesta aportació documental és imprescindible per a la història de l'art en general, per a l'estudi de la vidriera artística ho és encara molt més. Un art tan efímer com és el de la vidriera no es pot limitar a l'estudi de l'obra que ha arribat fins als nostres dies. Més si tenint en compte la més que improbable originalitat completa de les peces conservades, tal com posen de manifest amb precisió els diferents catàlegs d'aquestes peces publicats al llarg dels volums del Corpus. La confluència d'ambdues tasques, l'anàlisi de l'obra i l'estudi de les fonts documentals, és doncs la que ens oferirà una aproximació més ajustada a la realitat d'aquest art. Només un exemple que crec que és prou il·lustratiu del que diem és la constatació de la presència de la vidriera artística en els edificis civils. Sense aquests estudis documentals no sabríem res de la seva existència i de la seva rellevància als palaus reials, als edificis municipals o a d'altres edificis institucionals medievals. Fins i tot ignoraríem que també algunes cases particulars de famílies benestants van disposar de vidrieres artístiques, i el que encara és potser més important, tampoc haguéssim pogut establir la importància del poder civil, junt amb el religiós, esclar, com a impulsor de les innovacions artístiques en la vidriera catalana. Quan es va obrir el termini de presentacions de comunicacions per aquesta jornada, la meva recerca als arxius estava immersa en un dels estudis que em va encarregar l'avui recordat president del Comitè de Barcelona del Corpus, el doctor Manel Mundó, sobre les pintures murals de l'antic Hospital de la Santa Creu de Barcelona. Un estudi que finalment no vam decidir no incloure per no tractar-se d'un cas de vidrieres representades en pintures, tal com en un principi s'havia valorat. En el transcurs d'aquesta investigació, que encara no ha finalitzat, havia anat anotant algunes noves notícies sobre la vidriera medieval que, com ja vaig advertir en el resum lliurat per a l'acceptació de la comunicació, calia analitzar i estudiar en profunditat. Els resultats no han estat de moment els esperats, calen moltes més hores d'estudi i dedicació, però l'ocasió s'ho mereix i, fidel al meu compromís, sóc aquí per donar a conèixer noves dades, noves hipòtesis i algunes reflexions que ens puguin ajudar, si més no, a posar les bases de propers estudis sobre la vidriera medieval catalana i a posar de manifest també que, tot i que el Corpus medieval i del Renaixement s'ha donat per conclòs amb aquest volum, no podem aturar-nos en les nostres investigacions sobre la vidriera artística medieval a Catalunya. Un dels camps que més necessita de nous estudis i recerques és, sens dubte, el de la vidriera medieval al Rosselló. En realitat, a tota la Catalunya Nord, però en concret al Rosselló, que és el que avui tractaré. Més encara quan es tracta de la zona natural d'entrada a casa nostra d'un art francès que es difongué en gran mesura mitjançant l'art del vitrall i una zona clau pel que fa a la intenció de decorar amb vidrieres els edificis religiosos i civils més emblemàtics del Principat. Amb l'excepció del monestir de Poblet, on la notícia sobre l'elaboració de vidre obrat en taules es remunta a l'any 1189, i de la constància documental i arqueològica sobre l'existència de vidrieres a la Catedral Romànica de Barcelona, les primeres evidències de la utilització de vidrieres artístiques les podem situar a mitjan segle XIII al monestir cistercenc de Santes Creus i poc després al Palau dels Reis de Mallorca a Perpinyà, on les vidrieres per a la capella baixa del Palau de Jaume II de Mallorca van ser encarregades probablement abans de l'any 1285. El primer mestre de vidrieres documentat a Catalunya, Berenguer de Palau, autor entre els anys 1316 i 1317 de les vidrieres de la capella del castell del rei a Lleida, la Suda,
i de la capella del Palau Reial de València, tot i ser a Barcelona, en el moment que se'l requereix per aquestes feines, podria procedir de la vila rossellonesa de Palau, denominada Palau del Vidre, a partir de l'any 1442. El seu origen fou, l'origen d'aquesta vila, Palau, fou el castell de Palau, antiga propietat dels comtes de Rosselló, que fou llegada l'any 1172 pel comte Guinart II a l'ordre del Temple. Els habitants d'aquesta vila gaudien d'un privilegi excepcional, ja que podien vendre tots els seus productes arreu de la Corona d'Aragó sense estar sotmesos a cap lleuda, peatge o dret duaner, ja que es beneficiaven de les franquícies atorgades des de l'any 1208 a l'ordre del Temple i més tard a l'ordre dels hospitalers de Sant Joan de Jerusalem. Entre els membres de la comanda de Masdeu, que era el convent rural dels templers al Rosselló, l'altra comanda era la ciutat de Perpinyà, hi figuraven en el moment de la seva supressió, l'any 1307, dos personatges anomenats Berenguer de Palau. Un d'ells exercí de capellà a Masdeu entre els anys 1269 i 1285, amb una interrupció de 7 anys. L'altre fou un cavaller també del lloc de Palau, destinat a la comanda dels templers a Tortosa, que se'l documenta el 1323, firmant una època per la qual reconeix el pagament de la pensió anual de 1.400 sous que se li havia adjudicat després de la desaparició de l'ordre. Sabem que l'activitat vidriera existia al Rosselló des de mitjan del segle XIII. Aquest religiós anomenat Berenguer de Palau, o un altre personatge homònim d'aquesta vila del Rosselló, podia haver estat l'artífex de l'obra en vidre de les capelles d'ambdós palaus reials comentats i, per què no, també l'autor de les vidrieres més antigues de l'església de Santa Maria de Castelló d'Empúries, datades dins el primer quart del segle XIV, correspondrien al primer gòtic en comparació amb el primer gòtic lineal en comparació amb el segon gòtic que ha comentat la doctora Alcoi. O també, per què no, de les vidrieres de la capella alta dels palaus dels reis de Mallorca a Perpinyà, datades als inicis del mateix segle. El fet de tractar-se d'un capellà no és tampoc estrany dins l'ofici. L'any 1385 el prevere i mestre de vidrieres Pere Pons s'ocupà junt amb el pintor Guillem Ferrer de la factura de les vidrieres per a la capella de Sant Jaume de l'església Santa Maria de Morella. Les vidrieres realitzades per l'artista Berenguer de Palau van gaudir en el seu moment d'un gran prestigi. Com ho evidencia la demanda del noble aragonès Pere Ferrandis d'Ixer i Gil, el seu pare havia estat fill natural de Jaume I, qui en dictar testament l'any 1318 expressa la seva voluntat d'erigir una capella funerària al monestir de Sant Domènec de Saragossa amb una vidriera a la forma de la que ostentava la capella del rei al Palau Reial de València. Precisament una de les noves notícies documentals que us aporto avui està relacionada amb una de les vidrieres que feu Berenguer de Palau. Ens hi ocuparem tot seguit, però abans un parell més de notícies sense deixar el Rosselló. Tota la zona rossellonesa, capitalitzada per la vila de Perpinyà, fou una àrea on la indústria del vidre tingué des de mitjans del segle XIV una rellevància notable, compartida, això sí, amb la ciutat de Barcelona i la seva àrea d'influència. La raó cal cercar-la probablement en les condicions geogràfiques de la part baixa de la conca del riu Tec i del massís de l'Albera, amb l'existència dels materials idonis per a la fabricació del vidre, fusta, calç, sorres silícies, quars i salicòrnia, una planta utilitzada com a fundent i que contribuïa especialment a la qualitat del vidre. L'existència dels diferents establiments relacionats amb la indústria del vidre, tant urbans com rurals o forestals, han estat ben estudiada per diferents autors. També la presència de mercaders dedicats a la importació i exportació de productes vitris que van aprofitar el prestigiós mercat de draps flamencs instal·lat a Perpinyà i la ruta comercial establerta amb la ciutat de Flandes almenys des de l'any 1261. Les relacions d'aquests establiments de la indústria del vidre amb la Catalunya septentrional i amb els principals centres econòmics i artístics de la resta del Principat, així com la presència de mercaders provinents d'aquestes contrades, posen de manifest encara més la importància dels intercanvis artístics que es mantingueren entre el Rosselló i la resta de Catalunya. Alguns dels documents que ens deixen constància ja han estat publicats en diferents estudis. Ara, un nou document datat l'any 1421 i que s'ha localitzat a l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona, ens parla del contracte per obrar vidre establert entre el vidrier de Barcelona Joan Coloma i els diferents socis d'un fort de vidre existent en un bosc proper a l'abadia cistercenca de Vallbona, avui terme d'Argelès-sur-Mer. En concret, aquest Joan Coloma
contracta amb Pere Galcem, teixidor de la Villa de Perpinyà i habitant de la Villa de Castelló d'Empúries, rector del Forn, i amb la dona de Pere Berenguer, doctor en lleis de la Vila de Perpinyà. En el document signa com a testimoni el mercader de vidre de Barcelona, Francesc Asbert. El Forn Forestal havia estat establert només 2 anys abans d'aquest contracte pel mestre vidrier barceloní Jaume Roger, en conveni amb l'abat de Vallbona, però poc després i a causa d'una malaltia mental va ser obligat a abandonar la seva activitat al forn. La situació d'abandó en què aquest forn de guerra està feu que el rei Alfons el Magnànim el posés sota la seva protecció i maldés per una ràpida solució. A banda del document localitzat a Barcelona, almenys s'han localitzat 4 documents més sobre aquest contracte a l'Arxiu Departamental dels Pirineus Orientals, cosa que demostraria la importància del contracte i la rellevància d'aquest forn, que devia subministrar vidre a un altre dels principals centres comercials de la indústria vidriera, a la ciutat de Barcelona. Sabem per aquests altres documents de l'Arxiu de Perpinyà que hi havia 2 socis tinents del forn, Joan de Pau, senyor de les Abelles, i Marquèsia, la dona de Pere Berenguer ja esmentada. Uns anys abans, el 1408, ja s'havien posat de manifest les estretes relacions comercials entre un vidrier anomenat Raimon Roger, probablement emparentat amb en Jaume Roger, el creador del Forn Forestal, i un altre vidrier de la ciutat de Girona, Joan Xatar, membre d'una família de vidriers provinents de Palau del Vidre. En la carta de pagament atorgada per Raimon Roger al vidrier gironí, actua de testimoni el pintor Lluís Borrassà. Bé, canviem una mica de, no de zona, però sí de tema. I un altre document que no s'hi recull en el CUM a Catalunya 5, en aquest que presentem avui, només l'esmentem de passada, una nota a peu de pàgina, és el relatiu a l'inventari dels béns del pintor rossellonès Pere Baró, datat el 28 de juny de 1399, 8 dies després de la seva mort. En aquest interessant inventari d'un artista polifacètic com fou Pere Baró, pare, esmentat per primera vegada en feines del seu ofici l'any 1364, hi apareixen diferents eines i atuells relacionats amb la fabricació de vidrieres, en concret 2 gresols de terra per fondre i plom i un arquibanc on s'hi troben les eines d'obrar vidrieres, veirials, que és el terme utilitzat al Rosselló. Els Baró foren una important nissaga d'artistes que se'ls relaciona amb els encàrrecs de vidrieres al Rosselló, en concret el segon fill de Pere Baró, Joan Baró, i el fill d'aquest últim, Joan Baró II, documentat amb feines d'aquest ofici al Palau dels Reis de Mallorca, a Perpinyà, i a la Catedral d'Elna, els anys 1402 i 1448, respectivament. Però el que ens demostra aquest document és que l'ofici venia d'antic i que ja era exercit per aquesta família de temps ençà. De fet, de l'any 1347 ja teníem unes referències documentals d'un pintor anomenat Baró i del seu germà encarregant-se d'una porta llevadissa per una vidriera de la capella del Palau Reial de Perpinyà. I com dèiem abans, volem comentar també una interessant notícia en relació a les vidrieres obrades l'any 1316 per Berenguer de Palau a les finestres del cimbori de la capella del castell del rei de Lleida que no ha estat recollida en aquesta publicació del Corpus. 2 documents transcrits per la doctora Josefa Mutger en el seu estudi l'Aljama Sarraïna de Lleida a l'edat mitjana i esmentats també per la doctora Francesca Espanyola en el seu estudi sobre el castell lleidatà ens parlen d'un mestre de casa sarraí i ciutadà de Lleida anomenat Salema Moreno, amb feines de reconstrucció i adequació de les finestres i els vidres de la capella del castell durant el mes de març de l'any 1334, feina per la que havia de cobrar 58 sous, 4 diners i un òvul jaquesos. Com sigui, que passat 2 mesos després no havia cobrat, el futur rei ordenà al batlle de Lleida, com a autoritat sobre la comunitat sarraïna, que paguessin la feina efectuada per Salema de l'import de la propera quèstia deguda al rei. L'encàrrec havia estat ordenat per l'encara infant Pere, el futur Pere el Cerimoniós, qui fou l'impulsor de la total remodelació de la capella del Castell Reial, construïda per Jaume el Just a principis del segle XIV, moment en què, com hem vist, es col·locaren les vidrieres. Fins i tot s'ha parlat que l'obra impulsada per l'infant Pere era de nova planta, però el més probable és que es limités tan sols a una important reforma que no volia prescindir de les vidrieres obrades per Berenguer de Palau. D'aquí la necessària adaptació de finestres i vidrieres a la nova capella de la residència reial, que és el que diu el document. Una altra curiosa notícia relacionada amb aquestes vidrieres es produeix uns anys abans, quan el rei Alfons el Benigne, el 1328, encarregava unes teles pintades per a les finestres de la capella.
fet que podria estar relacionat amb un possible deteriorament de les superfícies vidriades, però també amb la intenció de matisar a certes hores del dia la llum procedent de l'exterior. El document, transcrit pel desaparegut paleògraf Josep Trencs, especifica que les finestres s'havien de cobrir tal i com eren abans. Bé, i tornem al segle XV i ens fem ressò d'una referència que ja va apuntar Josep Puiggaria en el seu discurs Notícia d'alguns artistes inèdits de l'edat media al Renacimiento, que va llegir a la Reial Acadèmia de Bones Letres de Barcelona l'any 1871. Puiggaria ens diu que en l'inventari de béns del taller del pintor Jaume Vergós I, situat al carrer Ample de Barcelona, fet els dos dies de la seva mort esdevinguda l'any 1460, s'esmenten unes vidrieres rodones amb imatges, amb una clara referència als rondells o medallons de vidre que tanta fortuna van tenir en la vidriera medial europea. Aquestes peces de vidre realitzades amb grisalla i groc de plata, que s'emmarcaven individualment o s'inserien en superfícies vidrades més grans, arribaren amb tota seguretat a la Corona d'Aragó i a la resta de la península a través del comerç en Flandes per donar resposta a la demanda de les classes benestants. La importància d'aquest document rau en que es tracta d'una notícia directa de la seva existència a casa nostra a mitjan segle XV. A Madrid, al Museu València de Don Juan, es conserva un rondel flamenc datat a finals del mateix segle, del segle XV, amb la representació de la Verge i el Nen procedent de la Cartuja de Miraflores de Burgos. No creiem que Jaume Vergós, tot i ser un artista polifacètic, se'l presenta en diferents documents com a pintor, perpunter o pintor de cortines, fos l'artífex d'aquestes peces. Més aviat ens inclinem a pensar que les devia adquirir a mercaders especialitzats dins el mercat artístic per atendre els gustos d'una clientela privada que demandava objectes de dimensions reduïdes per decorar les principals estances dels seus habitatges o els seus oratoris particulars. El document en concret ha desaparegut. Avui mateix he pogut llegir una còpia i diu exactament ítem dues vidrieres redones amb imatges. No diu res més. Bé, ja immersos en el segle XVI i relacionats amb la família Fontanet, aquesta nissaga de pintors i mestres de vidrieres, hem pogut localitzar nous documents. Un d'ells, datat al mes de juliol de l'any 1515, ens parla d'un deute de 48 sous adquirit per un vidrier de la ciutat de Barcelona, anomenat Cornet, amb el pintor Jaume Fontanet I. Joan Cornet, junt amb un altre vidrier, Damià Granada, havia arrendat en usdefruit 5 anys abans dos obrells del forn de vidre del Pla d'en Llull, a Barcelona. El forn, que gaudia d'exclusivitat a la ciutat des de mitjans del segle XV, era propietat en aquells moments del mercader Francesc Trauer i, a més de confeccionar tuells de vidre, sabem que es dedicava a la fàbrica de vidre pla. En concret, diversos documents acrediten el subministrament de peces d'aquest forn per a les vidrieres de les esglésies de Santa Maria del Mar i del monestir de Pedralbes de Barcelona i per a la Casa Llotja de Mar de la mateixa ciutat durant els anys 1494 i 1496. En el cas que ens ocupa, desconeixem la naturalesa del deute contret pel vidrier amb Jaume Fontanet, qui treballava l'any 1515 en la finalització de la vidriera dels quatre evangelistes i en l'inici de la dels tres reis i les quatre civiles a la seu de Barcelona. També se l'havia documentat aquest any amb feines menors relacionades amb les vidrieres a la Casa de la Ciutat de Barcelona. I una altra dada interessant que ens aporta el document és la presència d'un germà de Jaume Fontanet I, anomenat Guillem, fabricant de capells, recordem que els germans Fontanet eren fills d'un sastre, actuant com a procurador amb la potestat de demanar, reclamar, rebre i posseir el deute del vidrier. I també la renúncia del primer procurador anomenat per Jaume Fontanet per aquest efecte tan sols uns dies abans, l'orfebre Garau Ferrer, autor d'una custòdia per a la Seu Vella de Lleida l'any 1513, desapareguda durant la Guerra de la Independència, i de la Creu Dita de Torroella per a la Seu de Barcelona, per a la qual Ferrer estava treballant en aquell mateix moment en què es data el document i una obra que tampoc s'ha conservat. Altres documents sobre la relació de Jaume Fontanet, pare, i el seu germà Guillem han estat també localitzats a l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona. El més antic és datat el mes de juliol de 1509 i ja reconeixia com a procurador general dels béns i negocis del pintor Jaume Fontanet, oriund del lloc d'Iborra, el seu germà Guillem Fontanet, ciutadà de Barcelona, circumstància que demostraria la gran activitat professional de Jaume Fontanet i del taller en general en aquells moments, una activitat que els obligava a desplaçar-se per tot Catalunya.
També durant el mateix any 1515 documentem el capellerius Guillem Fontanet i la seva dona Joana reconeixent un deute de 28 lliures a Jaume Fontanet, pintor i mestre de vidreres. Probablement Guillem era el menor dels tres germans Fontanet. Gil Fontanet, per ser el primogènit, en ocasions era esmentat com a Gil i Joan. Recordem que el seu pare es deia Joan. El mateix succeeix en ocasions amb Jaume Fontanet II, qui per la seva condició de primogènit devia conservar també el nom de Joan junt amb el de Jaume. I ja per últim, esmentar una sèrie de documents relacionats amb els darrers membres d'aquesta nissaga de mestres i pintors de vidrieres que foren els Fontanet. Aquests documents es troben actualment a la venda per internet i ens parlen de la compravenda, segons la modalitat de carta de gràcia i del dret de lluir i quitar, d'uns terrenys adquirits per Jaume Fontanet II, la seva vídua Elisabet i la seva filla Elisabet Magarola. Segons aquesta modalitat, el venedor es reservava el dret de redimir o recuperar la cosa venuda per un preu determinat durant un termini màxim de 30 anys. Els contractes de venda, revenda, restitució o concòrdia que hem trobat, que hem vist a través de la xarxa perquè encara no hem pogut examinar directament, es produeixen al llarg de tota la meitat del segle XVI, des dels anys 1553 al 1591. Primer amb la família Pabartomeu, agricultors de la parròquia de Santa Coloma de Marata, i més tard amb altres personatges de la zona, documents que encara no hem pogut, com us he dit, examinar directament, però que coneixem les seves descripcions per la llibreria que els ven. Les diferents peces de terra del Mas Pabartomeu, que són objecte d'interès per part de la família Fontanet Magarola, sembla que eren properes a la Torre de Seva, existent des del segle XIV i que poc abans havia estat propietat de la família Clariana de Vic. El municipi de Marata, que forma actualment part de l'àmbit territorial de les Franqueses del Vallès, es troba a la vora de la Riera del Corró, enmig d'una àmplia zona on de temps ençà s'han pogut documentar diversos forns de vidre, el més proper el de Sant Pere de Vigues, escassament a 8 quilòmetres, també Sant Manat, Martorell, Sant Vicenç de Vallromanes o Montcada. Per una notícia de l'any 1606 sabem que la torre havia estat anomenada antigament de Fontanet i després de Magarola. En aquesta data de principis del segle XVII s'atorgà autorització a Elisabet Magarola per a reedificar la capella de Sant Abdó i Sant Senent situada a prop de la torre esmentada. Sabem que Jaume Fontanet II, a la mort del seu pare, havia venut part de l'heretat d'Iborra, com consta en un document de l'any 1550 de l'Arxiu de Protocols de Barcelona. Amb aquesta heretat van segurament adquirir aquests terrenys. Bé, recordem, com a anècdota, que el nom de Marata ja el trobem relacionat amb aquest art de la vidriera artística dos segles abans, l'any 1333, quan l'artífec Bernat de Marata treballà en la vidriera de la gran rosassa de l'església del monestir de Sant Cugat del Vallès. Esperem poder seguir amb tota aquesta investigació i també amb les altres investigacions que només han fet que començar. Moltes gràcies.